Gràcies, senyor president. Bon dia, senyora consellera. Bé, la seva intervenció, com bé ha dit, ens trobem per primera volta, després de 20 anys, amb uns pressupostos en justícia que s'ajusten a la realitat o intenten ajustar-se a la realitat real. Les necessitats de l'administració que donen resposta a les necessitats urgents de les moltes seus judicials que estan en condició lamentable, cosa que hem vingut ja, diguem en moltes i reiterades ocasions. El pressupost del 2016 creix un 6,13% respecte de les xifres del 2015, situant-se en els 274 milions. Així ho va anunciar la senyora consellera el dia de la seva presentació en les davant del ple i avui ho ratifica amb aquest increment que tant de temps venim demanant des de compromís. Però el més important que ho demani compromís és un increment i una dotació que ha estat una reivindicació molt important tant de xutxes, secretaris, fiscals, procuradors, forenses, pèrits, advocats i demà personal de justícia. És de veres que la justícia valenciana necessitava un pla de xoc per treure de, de la UBI a un sistema judicial que havia estat segrestat per la inoperativitat dels anteriors responsables polítics i sobretot ofegar per la manca de recursos materials i també no com humans. A més de quedar-se obsolet en les noves tecnologies i en l'adaptació de nous programes informàtics per fer compatible l'ús i l'encreuament de dades, així com establir mecanismes per compartir la informació. Un fet que tenim en els famosos 3.200 ordenadors o 2.300 ordenadors que hi ha en la ciutat de la justícia. Nosaltres entenem que si es vol es pot i des de compromís estem convençuts i amb aquestes xifres que avui ens presenta la consellera Bravo s'adonem que la voluntat fins ara no era la de fer avançar l'administració de justícia sinó més bé tot el contrari. Veiem com augmenta el pressupost en qüestions concretes com la reforma de seus judicials en estat lamentable. Es comprèn la nefasta gestió del Consell Anterior dirigit pel PP en aquesta matèria i avui per avui se plasma perquè ha hagut un increment de 2 a 8 milions augmenta, com bé s'ha dit, també el capítol de personal, fent referència al tema de llevar-lo de la paga extra, que ja s'havia complimentat, i l'increment real que ha hagut de quasi 100 milions d'euros. Un fet que ve a apuntalar la decisió d'intentar reforçar els xutxats, ficar el personal que correspon, quan, en aquest cas, per part del govern de l'Estat, se dote dels xutxes i les unitats judicials que fan falta al nostre territori. És de que el País Valencià estava necessitat de nous xutxats per agilitzar la justícia i apropar-nos als barans estatals i europeus. Xutxes per habitant, que no estem en el ràtio que toca, càrrega de treball per xutxe o xutxellany, que tampoc estem en el ràtio, estem pràcticament en el doble. Mentre el PP en el seu moment, el 2011, va anunciar que anava a posar en marxa 15 oficines judicials i s'han quedat esperant-les. Ara amb aquests pressupostos comencem a veure la llum i apropar-nos al que demanaven els professionals, que era més propaganda i més realitats. Els comptes de 2016 comencen a materialitzar-se reivindicacions molt específiques dels actors judicials i ho hem vist en la presentació dels pressupostos, com són reparacions i reformes, compra de material, pagament de la justícia gratuïta, mobiliari, nous xutxes, nous xutxats, adquisició d'aparells, en aquest cas electrònics, per poder treballar i poder posar-los en funcionament. Aquests pressupostos intenten reparar una mala gestió del Consell anterior en matèria de justícia. I, sobretot, i sobretot algunes seus judicials que es trobaven en situació molt precària, sobretot en la província d'Alacant, on algunes seus es trobaven verdaderament en estat d'abandonament i situació ruïnosa declarada, i això ho podem comprovar. L'apartat d'inversions en el tema de justícia, prop de 8 milions més en inversions reals, 8 milions més en, en inversió. Passem des de 10,5 milions del 2015 als 18,3 en 2016. S'ha assumit en el projecte 290, construcció de nous edificis, un import de 9,5 milions d'euros per pagaments aplaçats. I té raó, de pagaments que ens han deixat de factures en escalaixos que ens han deixat i que han d'estar ahí per a pagar-les ara en el 2016, com són les de la ciutat de justícia d'Elx, el Palau de Justícia de Paterna i el de Vila Real. Ho pagarem, sí, ho pagarem, perquè s'han fet i s'han de pagar. Però també hi ha una cosa molt important que aquests pressuposts recullen per primera volta, és el tema d'atendre les reformes en seus judicials, passant de dos a 8 milions d'euros. Suposo que ara la consellera es farà una, una especificació més concreta, però bueno, ahir hem parlat de molts jutjats, la seu judicial del COI, que està en un estat deplorable, reforma a la Fiscalia de la Can, Tribunal Superior de la Justícia de València, Palau de Justícia de Benalúa, tan famós que ha passat en tantes comissions i plenaris, el Palau de Justícia Sagún, Vila Xoyosa, Xativa, la Fiscalia de Gandia, i, a més a més, anunciant una cosa, jo crec que diguin que està tot molt content de, de que s'hi fiqui en funcionament, deu nous jutjats, cinc en el primer semestre i cinc en el segon i ha de complir també el Ministeri d'habilitar el que són els xutxes. I a més a més també hi ha una partida adicional d'un milió d'euros per a reparació i conservació d'edificis. A més a més de la implantació de l'oficina judicial i el reforç que tant i tant estan demanant els professionals. En quant a equipaments, per a posar en marxa nous edificis en l'administració de justícia s'ha incrementat un 250%, passant de 200.000 a 500.000. Veiem per primera volta en molts anys una aposta decidida per l'apertura de noves seus judicials, cosa que nosaltres felicitem. I en quant a justícia gratuïta, doncs pues bé que ha explicat, passem, tenim 24,6 milions d'euros al col·legi d'advocats front als 20,4 del 2015, 4 milions més. Això vol dir que comencem a dignificar el que és el treball d'aquests professionals, igual que el col·legi de procuradors. Una aposta, per la nostra part, clara, per a la dignificació d'aquests col·lectius i per millorar la justícia gratuïta. Un increment del Aí és on està el rescat ¿no? les persones. Ahí està aquest pacte del botànic que nosaltres hem signat i que aquests pressupostos comencen a materialitzar. Creació de l'oficina d'atenció a les víctimes del delicte. Oficina és l'oficina, el que està de fa molt de temps, però el que s'ha de fer és crear l'oficina real. I quin model? Jo penso que ho ha dit molt clar la consellera i que nosaltres ens felicitem. Model públic. Ja està bé dels enxufats en aquesta administració. Ja està bé dels enxufats. Model públic. Nosaltres entenem que el capítol 2, que és un capítol també molt important, que ha passat sobretot en una partida de 7, de, de, sí, de, 2 a 7 milions d'euros, de 7 a 14 milions d'euros, crec que el que ha, que se multiplica pràcticament, claro, si és que així si feien uns pressupostos en què les partides reals d'inici eren fictícies i no responien a la realitat del que feia falta, per això després no cobraven els proveïdors, no cobraven el subministrament, no cobrava ningú, i això és el que passava, que després més interessos de demora a l'administració. Ahí entra la neteja, la seguretat, el manteniment, el pagament a proveïdors, els sistemes operatius que tenen que ficar en marxa i haver que de contratar per aquests milers d'ordenadors que estan ahí ficats en un magasin i fiquen en funcionament. Tot això on se va pagar? Doncs pues ja que ficaron el pressupost i ho tenim ahí en el capítol 2. Amb este pla real de reformes i inversions i dotacions econòmiques fem una regeneració i una adaptació al segle XXI, nosaltres pensem que és que és la, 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 el sistema judicial valencià. I en aquest tant, nosaltres en la partida de justícia creiem que s'ha donat un pas important. Possiblement no suficient, però important. En quant a la Direcció General d'Administració Pública, bueno, eh, també veiem que hi ha un increment del 6,7,9%, ascendís a 6,4 milions d'euros i tal, també com es va anunciar i com ha vingut reclamant també el grup de compromís, es fa una aposta decidida per dur endavant el que és la convocatòria de processos de selecció i provisió de places ja està bé de tanta eh, precarietat en el treball, de que no se convoquen les places i sobretot perquè n'hi ha molta interinitat i això haurem d'anar fent-ho poquet a poquet perquè això en aquests quatre anys o en aquesta legislatura intentem que estigui l'estabilitat del personal la màxima possible. Igual que el manteniment de la formació, element fonamental des de l'administració pública i dels nostres funcionaris igual que els cursos i tindrà informatius i avaluacions en el desenvolupament del treball i foment de la carrera professional, tan demandada i que també s'estan atenent totes aquelles reivindicacions i acords que ens ha fet en la Mesa General de Negociació i que molts d'ells comencen a tenir una plasmació real i numèrica en el que són aquests pressupostos. I en quant a reformes democràtiques, és cert que és una partida i és un apartat nou en aquests pressupostos, però també és cert que el País Valencià encapçalava el rànquing d'administracions públiques opaques i on més ha els drets i les llibertats, començant per aquesta cambra i sobretot per al Consell, en, en diverses sentències del Tribunal Superior de Justícia, del Tribunal Suprem i també del Constitucional. I d'això n'hem no tingut mostra, jo pense que més que sobrada. Era una imperiosa necessitat establir i fer una regeneració i reforma democràtica que retorna a les nostres institucions la dignitat i la credibilitat perduda durant els darrers 20 anys del règim del Partit Popular els objectius i la línia d'actuació d'aquesta nova direcció es centren en això, en diagnosticar, avaluar i establir els mecanismes necessaris per erradicar les carències i els dèficits democràtics que la nostra comunitat ha vingut, durant, ha vingut visquent durant les darreres dues dècades. Un altre aspecte important, que no s'ha parlat però jo sí que vull destacar-lo, és que per primera volta l'aplicació de la llei de memòria històrica forma part dels pressupostos de la Generalitat, amb una aposta clara i decidida de la seva aplicació en tota la seva extensió. I després també, dins de la mateixa apartat, en quant a processos electorals i consultes populars, destacar la voluntat de començar a fer una reforma de la llei electoral i preparació d'una llei de consultes populars, sent necessària aquesta última per poder ratificar l'última reforma de l'Estatut que fins ara tenim en tràmit en el Congrés de Diputats. I ja per anar concloent, tenim uns pressupostos, al nostre parell des del grup de compromís, de la Conselleria de Justícia, Administració Pública, Reformes Democràtiques i Llibertats Públiques que comencen a ser un veritable pla renove per a nosaltres de l'Administració de Justícia. Uns comptes, en principi, realistes i adaptats a les necessitats dels professionals i usuaris que no són grans inauguracions, possiblement no, i això ho ha dit la consellera, ni grans fanfàries, però que van al cor dels problemes que s'han patit durant els darrers anys. Estem en un canvi de paradigma, en un canvi i en un model. La responsabilitat per damunt del balafiament, els serveis públics i el personal de l'administració, valors afegits que cal potenciar i innovar, la realitat i la necessitat com a pilars i eixos de la programació pressupostària de la Conselleria. En definitiva, un nou govern, una nova etapa, uns reptes per a millorar la vida de les persones, l'administració de justícia, la pensió pública i els drets i llibertats de la ciutadania. Moltes gràcies.